Quan el 1902 Alfons tenia 17 anys, el van coronar rei d'Espanya. El nou monarca es va trobar amb un país que passava per un intens procés conflictiu de transformació social. A aquesta situació s'hi afegia una intensa activitat política dels qui reclamaven una reforma democràtica del règim. Tanmateix, el sistema va seguir inamovible. Tot i la mort en atemptat de Cànoves i la mort natural posterior de Sagasta, el sistema va seguir en pas ferm. Els nous dirigents polítics, com ara el conservador Antonio Maura i el liberal José Canalejas, van seguir mantenint el pacte del Pardo. Mentrestant, continuaven sense resoldre els problemes socials. El 60% de la població vivia en el camp, on les condicions de vida eren molt miserables. La majoria dels camperols no tenien terres pròpies. El 80% de les terres espanyoles pertanyien només a 4.000 famílies que venien heretant-les des de l'edat mitjana o l'edat moderna. Hi havia terratinents que eren propietaris de fins a 5 províncies senceres i, per tant, els seus habitants, majoritàriament camperols, depenien de que aquests els contractessin per fer la seva vida, per poder tirar endavant la seva existència. Això implicava que aquestes persones, aquests terratinents, es convertien en amos i senyors d'aquests camperols. Durant l'època de collites es veien enormes exèrcits de camperols que es dirigien a diferents punts del país on calia fer la collita, esperant ser contractats. L'analfabetisme era superior al 80% de la població i principalment estava instal·lat en el camp. Les malalties com la malària, el dengue eren habituals i a més la majoria de la població no arribava a superar els 45 anys de vida. Les ciutats no paraven de créixer a causa de l'èxode rural. Molts camperols van preferir anar-se'n a les ciutats en lloc de continuar visquent miserablement. Això implicava que cada cop el proletariat era més i més nombrós i reclamava, a més, reformes, millores. Però ans al contrari, la situació, lluny de millorar, empitjorava. Salaris miserables, horaris inhumans, explotació de nens i dones, tal com vam veure a la primera revolució industrial. Volent retornar l'esplendor a l'exèrcit espanyol i revifar l'imperi perdut, el govern es va embarcar en una nova aventura colonial en el repartiment d'Àfrica, aconseguint el domini de la Guinea espanyola, alguna illeta com la de Bioko i especialment una presència al nord del continent. El 1906, a la conferència d'Algesires, el Marroc fou repartit entre França i Espanya, que passà a controlar el territori del Rif. L'Església, la banca i altres inversors van començar a explotar les mines de mineral de ferro de les muntanyes d'Oukshan i de Xara. La manera de fer els colonitzadors no va ser gens amable amb els colonitzats. Aquests van sentir cada cop un odi més gran fins que les tribus rifenyes es van aixecar contra Espanya. No es tractava d'una guerra a l'ús, era una guerra de guerrilles on un exèrcit amb armament modern es va enfrontar amb membres de tribus que obtenien o fins i tot es fabricaven armament com podien, sempre molt per sota de la capacitat bèl·lica espanyola. Però el conflicte, en períodes més o menys cruents, es va fer etern, des de 1907 fins a 1923. Davant la resistència armada dels marroquins a la colonització espanyola, el juliol de 1909, el govern espanyol va mobilitzar els reservistes, soldats que ja havien fet el servei militar, per enviar-los al Marroc. Cal tenir present que aleshores a Espanya el servei militar era obligatori, però només el feien els qui no podien pagar l'exempció, és a dir, els més humils, els més treballadors. Des de mitjans de juliol es van viure al Port de Barcelona escenes colpidores, mares, dones i fills que s'acomiadaven impotents dels seus marits, o fills, o fins i tot pares, i que eren obligats a embarcar-se al nord d'Àfrica. Tots plegats tenien a la retina la derrota espanyola de Cuba de 1898 i s'esgarrifaven pensant que allò es podia tornar a repetir. Aleshores, els morts s'havien comptat amb desenes de milers de persones i això havia fet molt de mal a l'imaginari espanyol. També s'havia popularitzat la frase que deia «Hijo quinto sorteado, hijo muerto y no enterrado». La guerra del Marroc va començar a passar factura entre la classe obrera, que ja patia una situació molt tensa, per l'extrema explotació que ja patia, evidentment. Així doncs, a Barcelona es va produir un aixecament violent, durant tota una setmana.
la Setmana Tràgica, entre el 26 i el 31 de juliol de 1909. L'aixecament va ser contra la mobilització dels soldats que havien d'anar a la guerra, principalment els reservistes. Els carrers es van omplir de barricades i es va calar foc a les esglésies i als convents, ja que consideraven a l'església un dels principals suports de l'Estat i de la burgesia explotadora. Una vegada més, l'Estat va agafar l'excusa d'una revolta independentista i va enviar l'exèrcit, que va reprimir amb duresa tot l'aixecament. Un cop reprimida la revolta, calia actuar contra els grups socials i polítics que l'havien provocat. El govern va procedir, doncs, a atacar i a tancar les escoles laiques, els ateneus obrers, alguns sindicats i els diaris republicans i catalanistes, excepte els que estaven vinculats a la Lliga Regionalista que havia donat suport al govern. Alhora es va iniciar una dura repressió que va ser aplaudida pels catalanistes de la Lliga i per l'exèrcit. Les autoritats van desterrar de Catalunya sense judici gran nombre d'anarquistes i republicans, mentre que altres, per evitar que els detinguessin, van fugir a França. Es van fer uns 2.000 judicis civils i diversos consells de guerra, com a conseqüència dels quals es van dictar i executar 5 penes de mort. Els 4 primers executats van ser un militar catalanista i republicà, dirigent de la revolta al barri Sant Andreu, un obrer acusat d'haver incendiat l'església de Sant Adrià, un guàrdia de seguretat acusat de disparar contra els soldats i un discapacitat mental que va ser acusat d'haver ballat amb un cadàver d'una monja al mig del carrer i fer una barricada. Aquests morts van generar les primeres crítiques a la repressió, però la mort més important va ser la condemna de Francesc Ferrer i Guàrdia, detingut l'11 de setembre i jutjat amb un consell de guerra que només va durar 5 hores. Si bé ningú va poder provar la seva participació en la revolta de Barcelona, on sembla que ni tan sols hi era, va ser condemnat a mort per tot allò que representava. Francesc Ferrer i Guàrdia era republicà, molt crític respecte del poder de l'Església i totalment contrari a la intervenció militar del Marroc. Se'l jutjà, doncs, com a símbol de la revolta. La pressió internacional demanant clemència no va evitar la venjança del govern i dels líders de la Lliga. Fou executat a Montjuïc el 13 d'octubre de 1909. 10 anys més tard, Abdelkrim va reunir les cabiles rifenyes, tribus de berbers, que es van aixecar contra els colonitzadors. L'estat espanyol va respondre amb violència generant una situació sense retorn. En 1921 es va produir una gran desfeta de l'exèrcit espanyol, l'anomenat el desastre d'Anual. A Anual van perdre la vida 12.000 soldats i es van perdre totes les places fortes que s'havien aconseguit en els 2 darrers anys. Mentre que els soldats fugien desesperadament de fortalesa en fortalesa intentant salvar la vida, aquestes anaven caient. S'ha de tenir en compte que els soldats que les controlaven era gent del poble que no havien pogut pagar les 1.000 pessetes que costava estalviar-se anar a fer el servei militar obligatori. Solament els oficials eren militars de carrera. El desastre, com el va anomenar la premsa espanyola, va provocar una greu crisi política. Les mesures repressives que les autoritats van emprar per debilitar el descontentament social i polític van intensificar les protestes. Durant la Primera Guerra Mundial, Espanya no va participar militarment, però sí que en va treure profit, fabricant pels contendents. L'efecte, però, va ser força curiós. Lluny d'enriquir a la població, la va empobrir. El motiu va ser que, a diferència dels americans, que van reinvertir els seus guanys en indústries i en una millora salarial de la seva població, els empresaris espanyols van voler obtenir per ells tots els beneficis, sense reinvertir guanys i sense millorar els salaris dels seus treballadors, sense adonar-se en compte que els treballadors són consumidors. La cosa va anar de mal en pitjor quan els preus dels productes van començar a pujar, en vendre's tota la producció als contendents de la guerra. Clar, els productes que s'anaven fabricant no arribaven al mercat espanyol, inclòs el menjar. El 1917 es va celebrar a Barcelona a l'Assemblea de Parlamentaris un congrés de forces polítiques que reclamaven la democratització del règim. Al mateix temps, la UGT i la CNT, sindicats fundats recentment, van convocar una vaga general revolucionària que fou brutalment aplacada per l'exèrcit.
Aquesta repressió dona pas a una radicalització dels empresaris, que tenien por de l'exemple rus i la seva revolució, la de 1917, i de les forces obreres en protestes i atemptats anarquistes que eren bastant constants. La patronal va decidir contractar pistolers militars i assassins sense escrúpols que tornaven de la guerra del Marroc, per acabar amb els líders obrers. En sona alguna cosa, veritat, això? I els anarquistes van respondre atemptant contra els empresaris. Entre el conflicte inacabable del Marroc i la situació social a tota Espanya, principalment a les zones industrialitzades, com que les coses anaven de mal en pitjor, el rei Alfons XIII va buscar el recolzament d'una persona que el mantingués en el poder, una persona que restablís l'ordre, i el va trobar en un militar, Miguel Primo de Rivera, que va fer un cop d'estat i es va establir com a dictador.